Hem sortit on hem deixat el cotxe al carrer del Pedregós, al Bruc. Per arribar a aquesta bassa tenim dues opcions, o anar pel camí que surt cap a l'esquerra o pel que va pel cantó dret. Nosaltres agafarem el del que va pel cantó dret de la bassa, que és el camí del Boixar. A l'arribar a l'altura del Balma del Boixar comencem a veure els grans blocs de roques. El lloc estèticament més bonic que té aquest torrent és aquest pas estret en el qual a sobre veiem aquesta roca encastada que dona la sensació de que estiguis pràcticament en una zona, diguem, de platja. És un terra, es pot veure les imatges, molt fi i la veritat és que és impressionant. Es pot accedir a aquesta roca encastada pujant per darrere, grimpant, és una grimpada no massa complicada, però que et dona una perspectiva, diguem, d'aquesta zona vista des de dalt. Uns 100 metres més enllà de la balma del Boixar, potser inclús menys, ja trobarem el primer dels dos passos equipats que té el torrent del Boixar. És, amb diferència, el més difícil dels dos, perquè la paret és completament llisa, per tant costa de trobar preses pels peus, tens que aprofitar els nusos i els llaços que té la corda per fer unes bones estrabades amunt. Millor pujar sense la motxilla, perquè si no, doncs, la motxilla queda encastada amb la roca que tens darrere, i el que has de mirar és que quan més aviat puguis recolzar l'esquena en aquesta roca i anar pujant amb calma fins dalt de tot. És el que t'agradaria, cabron? És el que t'agradaria. Senyor Corell se'n va. Si ja estàs. Et queda una travada per fotre el cul a sobre la pedra. Oi, te'm fregues tot trencada. La que volies canviar. La que volia canviar. Veus com no m'ha semblat tan difícil com l'altre cop. A vegades, si tu mires bé... Sí, no, sí, és... Important és com tot, és no atabalar-se. Un cop superat l'obstacle d'aquest difícil pas equipat, ja es continua pel torrent grimpant constantment. És un seguit de grimpades sobre roca. En algun dels passos també ens tornem a trobar, encara que siguin molt curtets, roca llisa, el que és difícil també de recolzar-se i d'agafar força, però bueno, al final doncs, sempre trobes algun lloc on poder posar les mans i fer una estrabada amunt i superar aquests petits obstacles que et trobes. La veritat és que tota la pujada és a la vista, diem, de grans blocs que estan dintre del torrent. És un torrent espectacular. El tobogan et donaré la corda. Sí, bueno, el trobarem. No, la corda perquè la portis, no el facis al... El tobogan aquell no m'afoca molt. No el facis al boig, no? Doncs dona'm la corda si vols. No. Xorai. Ah, mira, aquí hi ha una corda, aquí hi ha la corda. Aquí deu haver l'altre pas, no? Aquí hi ha una corda que passa per dintre d'un... Ara aquí hi ha una corda. Passa per un forat, no? Sí, però... A veure, el tobogan aquell no me'n recordo haver-lo passat, Jo tampoc, això que està més a baix. I era més avall, Sí? Era abans de les cordes, Potser aquell dia van passar per
No. Dues cordes gairebé són d'ara. Sí, ara estem... En teoria de corda no n'hi ha cap més. I aquesta i la Puja el primer i així et fes les Com es pot veure, aquest segon pas equipat és bastant més senzillet que l'altre. En Josep Ramon s'ha anat cap a la dreta, Aquí sembla que potser s'ha complicat una mica més la vida del que calia. Després nosaltres hem pujat més per la part central i la veritat és que es puja bé, no és un pas difícil de fer ni molt menys. Aquest pas de fe. El què? El pas de fe, eh? No, és que ara tinc cara cap allà. Faràs aquí el Bruce Willis. Aquí no... Aquí va. És que sembla que aquest tros d'aquí baix, però no sembla que hi hagi preses. Sí, Puja va bé. tenir pressa. Ara aquí aquest tros més llis no sé com està, però vull dir aquí... I no et quedes com ell, que tens aquell pèndol, saps? Ja, d'allà pots caure cap a aquesta banda d'aquí. Tens aquest tobogan aquí. Sí. Tens la corda. Està agafant la pedra. Sí. Un pont de roca, eh? Està agafant aquí la pedra, eh? Vull dir que... Aquí haurem de tornar a superar un pas que per sort és molt curtet, en què la roca és totalment llisa. Vaig enganxar una mica aquí, a la meva tobogan aquesta. Bé, Que fàcil sembla a vegades. Que difícil sembla a vegades. Aquí ens queda poc per sortir del torrent del Boixar. Hi haurà un punt al qual nosaltres, en Robert i jo, seguirem per una mica de corriol que hi ha a mà esquerra, mentre que en Josep Ramon passarà per sota dels blocs caiguts. Al final rebrem pràcticament tots al mateix temps a dalt de tot. El torrent del Boixar acaba al camí del Cabrit, que és el que anirem seguint per uns minuts, fins que agafarem el camí que ens baixarà cap baix al torrent de la Coma del Pastor. La part més complicada d'aquest recorregut és el pas de la Llastra, en el que temps enrere hi havia hagut una corda, ara no hi és i és realment molt dret, com es pot veure a les imatges, i s'ha d'anar amb bastant de compte de no caure i no fer-se mal. És fàcil baixar no és tant aquest tram, eh? canvia de perspectiva totalment. Sí, sí. Hòstia. Aquí vindrà la part més complicada. Aquí hi ha un metro i pico, que és malparit.
Aquest petit bassal, totalment sec, actualment és un bon indicatiu per dir-te com puges que et toca girar cap a l'esquerra i com baixes, tot i que sempre vas seguint marques grogues, doncs et serveix per saber que has d'anar cap a la dreta. El torrent de la Coma del Pastor és un torrent bastant entretingut, però que no té ni molt menys les dificultats ni demana l'esforç físic del torrent del Buixar. Hi ha un moment en què pots optar per seguir pel llit del torrent o sortir cap a la dreta, seguint les marques grogues, i anar caminant a mitja alçada, que és el que hem fet nosaltres. Acabat el torrent i hem anat amb tota comoditat per pista a buscar els cotxes.